rock and roll. Ser jove pot ser-ho sempre, tota la vida, perquè és gaudir. Estar libre, disfrutar. És la mejor fase de la vida. Sempre que tinc temps lliure, el millor que tinc per mi és els amics. Intentar no estar parado, porque cuando estás parado, cabo del tiempo se nota bastante. Los fines de semana, pues ir en plan a tomar algo o ir en plan fiesta en la discoteca, los pubs. Me divierto con los amigos, una cubatica, dos, pero yo siempre sé el límite de dónde tengo que pasar y dónde no. Si consumeixes drogues, o sigui, com a mínim consumeix-les bé, no? Sigues conscient del que et pot passar si consumeixes això. A vegades el problema és que tenen molta informació i hi ha un risc, que és que pensem que al tenir informació estem protegits. S'ha d'intentar és avisar, no? Explicar que hi ha unes certes conseqüències que et pot aportar, però mai ho hem de negar. No és tant el donar els coneixements de la substància en si, de la biologia, del cos humà, sinó el potenciar i l'adquisició d'habilitats, les habilitats aquestes que parlem com a més emocionals. En aquest curs de salut, de joves promotors de salut, ens han format bastant per saber-ne sobre molts temes, sobre diferents temes com el sexe, les drogues. Ens hem donat compte que el tema de treballar entre iguals funciona molt millor que no treballar, el que et pugui dir un mestre, un educador, ton pare o ta mare. Siempre hay antibajos, pero yo creo que existen para que no podamos superarnos a nosotros mismos. Evidentment, el futur més immediat no és fàcil. No és fàcil per ningú, ni ho serà per ells. La vida pasa muy rápido y si no tienes formación no vas a llegar a ningún sitio. Per molt que estem creixent com estem creixent, som suficientment capaços per superar qualsevol obstacle que se'ns pugui ficar davant d'allò que volem aconseguir, perquè som joves i tenim tota la vida per endavant i perquè la lluita l'hem de fer pel simple fet de fer-la. Go get it, boy. No more. Believe it. Money over beaches. You know that.